Vamos, clava, xons, te'n vas. Més. Natació, una mica més. Una mica més, natació. Una mica més, natació. Clava aquí, natació. Aguantant tots. Natació amb pèl de proa. Clia't aquí, clava, natació, clava. Aguantant tots. Carrer 3? Sí. És que no veig res. 1, 2, 3, a la tercera barca, sí. Uix. Veu els mil contents que jo recordo, curtes i per sempre les dites que porto. Agafaré el vol als mil cap al jardí navega i les tiraré amb la canya des de coberta. Soc pescador de muguet, iris i l'anís, una cançó, un tot, una flor quan tu miris. Per informació, comuniquem de la final veterà masculí sortirà Santa Cristina pel carrer 1, Mataró pel carrer 2 i Flix pel carrer 3. La final de juvenil masculí sortirà Flix pel carrer 1, Rem Badalona pel carrer 2, Cambrils pel carrer 3 i Natació pel carrer 4. Final B absolut femení, Palamós pel carrer 2 i Bètola pel carrer 3. Final A absolut femení, Natació pel carrer 1, Rem Badalona carrer 2, Cambrils carrer 3. Qui han arribat avui? Final A, veterà femení, Santa Cristina pel carrer 1, Cambrils carrer 2 i Cagrossos pel carrer 3. Ah, és que no està mirant. Fins en aquell moment estava amb el Nel. ¿Dónde vas? Mira, no, él no. Sí, no ho sé. Aquests primers que són? Res de rampell, no em batràs tot veus en el mirall, en el sensor i uns amics fan sonar el plat, som des de l'altra banda del carrer. Sobre el pont de la barcada, que són de cambró que baixin les persianes tots els comerciants. Conversa política, el barri dorm tranquil, aliè que hagin arribat al dia gran. La cara de l'Andrés s'il·lumina quan el cotxe ve de cara. Ve de cara. Uns macabres, uns saludats, un semàfor i somrius. Mentre arrenca el nostre abans que sonen i juraries que diu que ve l'amor, que ve l'amor, que ve l'amor, sonant com un exèrcit de timbals. L'amor ja es va propagant amb un incendi forestal. Tres de rampell, avui l'amor per fi retorna a la ciutat. Gallina decidida entre billars, tres de rampell,
també entren ara. Desplaça tothom atentament, conscient de cadascun dels moviments. No, però gent més ràpid. El balanceig de les arracades. Ja li porten tant i semblen tots els desastres que s'han fet. I passa una nit i veu les paus amb un brindis de combatre. I mentre també milers d'homes al món en gavardina de passeig somien en trobar una dona amb la teva cara, amb la teva cara. A les teles interrompents, els videoclips, i ara hi surt un periodista estressat pels teleequips i damunt ajudant i escriu que ve l'amor, que ve l'amor, que ve l'amor, incendi de tindals, la boia es va propagant com un virus tropical. Tres de la fe i avui l'amor del pi retorna a la ciutat. L'amor retorna a Teresa i ja vivim quan comença a Hòstia santa. és el